com esteu? Tot seguit anem a veure un documental que hem fet 3 persones de la Vall d'Albaida. Andreu Romero, un jove documentalista, el meu germà Vicent i jo mateix, Casimir Romero. En febrer vam estar en el Pirineu francès que fita en Catalunya veient els punts pels quals mig milió de republicans, soldats i civils, van passar a França fugint de l'exèrcit feixista. Començarem parlant de la batalla de l'Ebre. Va ser decisiva. Va durar des del 25 de juliol fins al 16 de novembre de 1938. Va ser molt mortífer. 30.000 morts des dels bàndols i 75.000 ferits. Es va lliurar a 2 bandes de l'Ebre. I va ser determinant els avions que hi havia a les Illes Balears, tenien la base en les Balears, els avions alemans de Hitler i els avions italians de Mussolini. Una vegada els nacionals guanyen la batalla de l'Ebre, comença l'ofensiva de Catalunya. Cauria Barcelona amb molts bombardejos inútils, vull dir que no tenien objectiu militar, es va matar molta gent civil, Girona i després ja l'èxode, la retirada. La retirada, repetim, de 500.000 republicans, soldats i civils, que va ser més o menys entre gener i febrer del 1939. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la la. La otra noche el río cruzó, ay Carmen. L'objectiu és passar els Pirineus, travessar els Pirineus. La otra noche el río cruzó, ay Carmen. Tenim 3 referències: Perpinyà, Figueres i Puigcerdà, i la frontera francesa. Van passar principalment per la Cerdanya, el Coll d'Ares, el Pertús, Portbou i la Vajol. Carregats de maletes, amb ferits, amb lliteres, amb molta desesperança. Comencem pel primer punt, la Cerdanya. En la Cerdanya van passar sobre 60.000 refugiats. Passen Puigcerdà i arriben a l'estació de trens de la Tor de Querol. L'estació de la Tor de Querol va ser molt important. Una volta fet el triatge, els xiquets, les dones, els vells, són enviats cap a Tolosa, en via ampla. I aquest tren, el tren groc, que va de la Tor de Querol a Perpinyà, en aquest tren envien a soldats, a les persones joves que han lluitat a la guerra, i els porten cap als camps de les platges d'Argelers, Sant Cebrià. Van tindre molta més sort els que van anar a Tolosa que els que van anar a les platges d'Argelers, prop de Perpinyà. Casimir, per on anem? Sí, anem a Prats de Molló, que és un pas fronterer. Per este pas va ser molt decisiu per a l'exili. El Coll d'Ares separa l'estat francès de Catalunya. Es calcula que van passar sobre 100.000 persones
militars de la 60a divisió, els que quedaven de la 60a divisió, carabiners i molta gent també civil, gent de tot l'estat espanyol que tenien por de la repressió. Els que més fred van passar van ser els que van travessar per el Coll d'Ares. Camprodon, Coll d'Ares i Prats de Molló. El coll estava a 1.200 metres d'alçada i estava nevat. Ferits, fam, i el camí estava tallat. De manera que podríem dir que tots els vehicles, tots els carros que portaven, es van haver de quedar. I la baixada del Coll d'Ares a Prats de Molló el va fer a peu. I, com sempre, en la guerra guanyada continuen passant avions, saboies, ametrallant a la gent. Així volíem parlar-vos de la família Gràcia, una família que venia d'Aragó. Mariano Gràcia, en la manta sobre el coll, camina agafant-li la mà a la seva filla, Alicia, que ha perdut la seva cama en un bombardeig dels nacionals de Montsó, en Aragó. També en aquest bombardeig va morir la seva dona. Darrere va un senyor francès que ha pujat des de Prats de Molló a ajudar-los. Té de la maneta Amadeu, que també li falta un peu, i el seu germà major al seu costat. La fotografia va eixir en el diari francès L'Illustration. Els republicans espanyols, els militars ja civils, que van travessar este coll en gener i febrer del 39. És una història sense precedents en la història de l'estat espanyol. Que l'amargor d'una enyorança no vos faci perdre l'esperança. Prats de Molló. El tercer punt d'eixida és el Pirineu, la frontera amb França. El Canigó és inaccessible, l'Albera, muntanya alta, i arribem a este pas, al pas de l'Ebulú, al pas de l'Epertús. Allà està la Jonquera, en aquella part més fàcil de passar, més baixa. I va ser el gros, podríem dir. 220.000 persones van passar per l'Epertús. Quan arriben és una sorpresa, no s'esperaven tanta gent. Aleshores queden detesos, l'exèrcit, els soldats han de deixar les seues armes i tot el material militar, carros, camions, i es produeix un triatge. Molts xiquets, mares i vells se'n van cap a Perpinyà i d'allí són destinats a diversos punts de França. I soldats i jóvens van als camps de refugiats, que en realitat són camps de concentració. Y en el campo de Argelès-sur-Mer nos fuimos a enterrar para no comer. En Malaña hemos entrado, ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, ale. Somos unos tristes refugiados. Mireu, este seria més o menys, això és el pas de l'Epertús, aquest triatge que envia gent major i xiquets cap al nord de França, al centre de França, i aquesta gent que se'n va a les platges. Les platges d'Argelers, comença primer el camp d'Argelers, després vindria Sant Cebrià
i després Barcarès. Al sud d'Argelers hi ha un poble que es diu Cotlliure. Allà aniria Antonio Machado i sa mare, però ells vindrien per Portbou, pel pas de Portbou. Imagineu-vos que en aquestes platges no havia absolutament res. Era una platja només. No podem explicar-ho, és impossible d'explicar el que va patir aquella gent. També vam estar en Cotlliure. Vam anar a visitar a Antonio Machado. Sempre té flors fresques, sempre. Ell també va entrar en el gener del 39 amb sa mare. Havia estat en Rocafort, en València, després ja quan les tropes nacionals arriben allà s'exilia, puja a Barcelona, s'exilia. Era un hivern molt fred i va agafar una pulmonia i va morir. Sa mare el va cuidar. I sa mare va durar molt poc més i també està enterrada ací. Avui, Vicent, Andreu i jo li posarem un xicotet homenatge, unes flors tricolors i també li posarem unes llimes com recordant l'hort de Rocafort, de València. I va ser veritat el seu vers quan deia: caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Y cuando se vuelve la vista atrás, se ve el camino que nunca se ha de volver a pisar. Ell i molts republicans més no van tornar a aixafar aquell camí que havien fet en la retirada. Dels 4 punts que estem explicant, el que està més a l'est és el de Portbou. Pensem el mar, túnels de tren i dalt el coll de Belitres. Allí passen 120.000 refugiats. Estos refugiats arriben a Cotlliure i es fa el triatge altra vegada. La majoria van a parar als camps d'Argelers, als camps de platja. També dir-vos que França va posar 2 vaixells hospital en la costa, les costes de Cotlliure, en hospitals que van acollir gent, els ferits que portaven en aquest moment, els que van passar per Portbou. La Vajol de l'Empordà, 90 habitants, província de Girona. Esta va ser l'última capital de la República. Així van arribar en la retirada Manuel Azaña, Juan Negrín i també el president d'Euskadi i el president de la Generalitat de Catalunya. Així es va fer, podríem dir, l'últim Consell de Ministres del govern d'Azaña. Va passar també l'endacari del govern basc, Joseba Andoni Aguirre. Ell va arribar, va passar el coll i va tindre sort perquè va emigrar a Panamà. Després va anar a París, ja acabada la guerra europea, i va estar fins l'any 60 visquent allà. La Vajol de l'Empordà, 2026. Esta escultura representa a Mariano Gràcia i a la seva filla, Alícia. Alícia ha perdut una cama el bombardeig de Montsó. També Mariano i Alícia han perdut a sa mare, la seva dona i sa mare. Esta escultura representaria tot el patiment dels republicans, condensat en una imatge. La desbandada de Màlaga i Almeria, les matances de Badajoz, Guernica, els bombardejos a gent civil de Barcelona o de Madrid. Esta imatge representa l'horror del feixisme. Eren tan feixistes que totes les persones que van eixir des de la Vajol, Azaña, Lluís Companys, el president del Endacari basc, després van ser perseguits. Van anar a Montauban a buscar a Azaña i no el van poder trobar. A
companys ja m'ha explicat abans que sí que el van trobar i el van tornar a Barcelona i el van afusellar. Podríem dir que el feixisme és un càncer, és un càncer. El feixisme és un càncer. Som al coll de la Manrella, en la Vajol. És el monument a Lluís Companys. Lluís Companys era el president de la Generalitat Catalana. Va passar per ací el 5 de febrer de l'any 1939. I la Gestapo, la policia francesa col·laboracionista i falangistes que havien vingut, és empresonat, portat a Barcelona, se li fa un judici sumaríssim, una farsa de judici, i és afusellat en el castell de Montjuïc. Lluís Companys, un home triat pel poble, elegit pel poble. Quin cor, no? Anar a per ell per portar-lo i afusellar-lo. Això són els feixistes. En esta platja, en gener del 1939, van començar a arribar convois a peu des de la Jonquera, des de Portbou, des de Prat de Molló, i van ser acollits, si es pot dir acollits, així, en esta platja. Això va ser mitjan gener i primera part de febrer. Després ja, a poc, van anar muntant-se tendes, van anar muntant-se barracons, ja ha arribat maig, ja estava fet el camp d'Argelers i Sant Cipri, camp de refugiats, camp de penalitats. Dels presoners, de les persones republicanes que hi havia, algunes van tornar a Espanya, altres es van enrolar en batallons francesos i molts van anar a construir el camp de concentració de Ribes Altes i alguns d'ells serien també empresonats a Ribes Altes. Podríem dir que va ser una vergonya perquè esperaven els espanyols esperaven que França els acollira, esperaven més de França. França va voler mantenir com una neutralitat i aquests mesos d'hivern van ser molt terribles. Més que un camp de refugiats era un aparcadero de persones. El mar servia per a llevar-se la cara, per a fer les necessitats. El mar era l'excusat del camp. Hi ha una cosa molt bonica i és que prop d'ací hi havia una infermera suïssa que va muntar una maternitat en Elda. I cada dia passaven a replegar de les dones embarassades, a replegar les que estaven a punt de parir i es calcula sobre 650 parts, 650 xiquets que es van gestar així i van néixer en la maternitat. També el camp anava millorant perquè ajudes internacionals, associacions, la Creu Roja anen aportant aliments, anen aportant també medicines. D'ací, d'este camp, van eixir gent que treballava en batallons, que servien en batallons francesos
I quan Alemanya va ocupar França, aquests soldats republicans van ser deportats a Mauthausen. Podem dir que 100.000 republicans que van a Mauthausen van estar també així. Sabeu que el camp de concentració de Mauthausen, de cada 3, 2 van morir allà. Estem en Figueres. Per Figueres va passar moltíssima gent cap a l'exili. I estem així amb un amic meu, en Jordi, que ens explicarà qui era el seu iaio i quines coses li van passar al seu iaio. Bon dia, Jordi. Bon dia, Casimir. Sí, ens pots parlar del teu avi? Sí, el meu avi, que era Josep Riera Borrell, com tants i tants altres republicans, va ser una de les persones que va haver de patir l'exili i després la deportació. Ell era una persona amb ideals republicans, progressistes, catalanistes i sempre la seva vida havia sigut una persona molt inquieta. Quan en temps ja de va començar la guerra va ser nomenat un càrrec dins la Generalitat, va ser nomenat delegat de transports de la Conselleria d'Agricultura i davant l'avanç de les tropes feixistes, al igual que tants i tants altres persones, va iniciar un exili. A l'exili va eixir de Barcelona, deixant allà la seva dona i els seus 2 fills. Quina edat tenien els fills? O sigui, el major tenia 7 anys, 8 anys, i el xicotet, que era el meu pare, tenia 4 anys. El teu avi ix cap als camps de les platges. A quin camp va anar exactament? Ell va estar al camp de Sant Cebrià, Sant Ciprián. No sabem, perquè no tenim documentació, si va anar directament a aquest camp de refugiats o primer havia estat en un altre, al igual que tampoc coneixem amb exactitud el punt per on va passar a l'estat francès. Després de Sant Cebrià, ell està en una companyia de treballadors. A l'estat francès van organitzar les companyies de treballadors davant de la invasió nazi de França i dels diferents llocs on va estar amb aquesta companyia tenim referències que havia estat al Departament dels Alps Marítims. Sí, ell és empresonat pels nazis, al igual que molts republicans espanyols. Llavors ell va parar al camp nazi de Mauthausen. Mauthausen es troba a Àustria, que en aquells moments formava part de l'Alemanya nazi. Forma part de tot aquest gran gruix de republicans espanyols que van a parar a Mauthausen. Van també molts altres camps. El meu avi, al igual que molts altres, no va sobreviure al camp i l'any 43, al febrer del 43, ell va morir. I tot això com ho heu sabut? Nosaltres, coneixement directe, la família no en va tenir per una sèrie de raons, perquè havien canviat de domicili, havia mort també la meva àvia molt jove. Aleshores, el meu pare i el meu oncle van tenir coneixement a través del llibre de Montserrat Roig, Els catalans als camps nazis, que es va publicar l'any 1976, i a partir d'aquí, i dels llistats que allà hi apareixien, va ser quan van tenir la constància. Jordi, encara hi ha persones que neguen l'Holocaust. I persones, què diries tu a les persones que tenen idees totalitàries? Bé, les persones que neguen l'Holocaust, primer que tot, els diria que es documentessin, que visitessin els camps. Crec que és una cosa que tothom hauria de fer com a mínim una vegada a la seva vida, anar a algun dels camps, Auschwitz, Dora, Mauthausen, el que sigui, però veure el patiment de les persones que van estar allà, veure què va passar allà, bàsicament que es documentessin. I les persones que tenen idees totalitàries, bàsicament també, que coneguessin la història del que ha passat, l'evolució de la humanitat i com cada vegada que hi ha hagut aquestes idees totalitàries la humanitat ha anat enrere. Aleshores, bàsicament, avui en dia que hi ha aquesta pujada dels partits
feixistes, partits que moltes vegades volen negar les evidències històriques. Davant d'això, el que cal és coneixement. Moltes gràcies, Jordi. Jo crec que ha quedat molt clar. Una abraçada. Què va passar a aquestes persones? Destins molt diversos. Alguns van ser acollits per el govern de Mèxic. Altres van combatre els maquis en la resistència francesa. Altres van ser agafats pels alemanys i conduïts a Mauthausen. La majoria van morir. Inclús alguns van combatre en l'exèrcit d'alliberament francès. Destins molt diversos, però molts van morir. Tot això que expliquem, tot el que va suposar el feixisme en l'Europa d'aquest moment, convé que estiga documentat, guardat i siga transmès. Hem estat en Ribes Altes, en el memorial de Ribes Altes, i hem entrevistat el director del memorial. Estem en les restes del camp més gran, del camp de concentració més gran que va hi haure en l'Europa de l'Oest, en la Segona Guerra Mundial, el Canigó al fons. Esta és una de les llaunes que portava sardines que menjaven als camps de treball, als camps de concentració francesos. Des del 1938 al 1946 van haver 600.000 persones recloses als camps de concentració francesos. El més gran, el de Ribes Altes, va començar a funcionar el 1941, en gener del 1941. Van ingressar el 55% eren republicans que vingueren dels camps d'Argelers i Sant Ciprià. El 40% eren jueus que la Gestapo havia recollit, havia empresonat en tota França. I el 5% eren d'ètnia gitana. Este camp de Ribes Altes no s'ha restaurat, els barracons estan caient. El que sí que s'ha fet és crear un nou edifici enfonat en terra, un subterrani, en el que està el memorial. I podríem dir que quan tu veus tot el camp, el memorial no canta, no es veu com una cosa supèrflua. Oui, nous sommes venus ici pour regarder le mémorial et pour vous demander pourquoi on a fait ce mémorial et quelle est son histoire. Le camp de Rivesaltes est un lieu très particulier parce que c'est un lieu qui ne commémore pas seulement une seule mémoire d'une population, mais qui pendant près de 70 ans va recevoir différentes populations qui sont par les différents régimes gouvernementaux français de l'époque considérés comme indésirables sur le territoire français et qui vont donc être retenus sur ce site pour ne pas être finalement mélangés à la population française. C'est le cas des républicains exilés espagnols, bien évidemment, plus de 7000 d'entre eux passeront par Rivesaltes en 1941 et 1942, mais il n'y aura pas que. À leur côté, on va trouver des nomades originaires d'Alsace, donc des Manouches, des Gitans, et on va trouver également des Juifs étrangers qui vont être arrêtés par le régime de Vichy, du maréchal Pétain, dans la zone sud de la France, et enfermés ici en vue d'un destin tragique qui est celui de la déportation vers les camps de la mort. Donc c'est un lieu où on le voit, les mémoires s'empilent à travers le temps. Et ça fait effectivement une singularité, une originalité du camp de Rivesaltes. Alors pourquoi un mémorial ? Pourquoi un mémorial à Rivesaltes ? Le point commun de toutes ces populations, je viens de le dire, c'est d'avoir été à un moment donné considérées administrativement, ce ne s'agit pas d'une décision de justice, considérées comme indésirables sur le sol national. Et à cet effet, le ministère de l'Intérieur va dresser des listes.
et en fonction de son origine, de sa religion ou d'autres facteurs, on va être enfermé à Rivesaltes. Donc on est vraiment dans une notion d'arbitraire. Ici, ce n'est pas la justice qui décide, ce sont les autorités administratives. Et ça, c'est le point commun de toutes les populations qui passeront à travers le temps à Rivesaltes. Donc il a semblé intéressant d'avoir un lieu qui parle de cela et qui puisse notamment faire de la pédagogie sur ce sujet. On vit aujourd'hui dans un monde dans lequel il n'y a probablement jamais eu autant de camps, autant de migrations de population, de migrations forcées. Et donc ce lieu, il revêt une actualité, je dirais, très importante. Donc ce n'est pas seulement un lieu du passé, c'est aussi un lieu qui fait réfléchir sur le présent. Si on parle maintenant des missions qui sont les nôtres, je dirais qu'il y en a 3. La première, c'est d'éclairer. Éclairer, ça veut dire en fait nourrir la connaissance historique et scientifique sur l'histoire de ce lieu et sur l'histoire de ces populations. Et donc là, effectivement, on est un lieu qui est un lieu de recherche, qui accueille chaque année des chercheurs en résidence, des historiens, des sociologues, des anthropologues et d'autres. Ensuite, c'est un lieu dont la seconde mission est de faire rayonner cette histoire, et faire rayonner ces mémoires. D'abord, il y a un travail de réparation mémorielle envers ces populations qui ont besoin qu'on raconte leur histoire et qu'on la transmette, y compris parce que certains d'entre eux ne sont plus de ce monde aujourd'hui. Et on rayonne également parce qu'on propose ici toute l'année une programmation culturelle et artistique qui permet, toujours en relation avec ces thèmes-là, de pouvoir proposer des formats artistiques différents et donc d'aller toucher un public plus large, et notamment le jeune public. Et là, on en vient à la troisième mission du lieu, qui est essentielle, c'est éduquer. Ici, nous sommes un espace de pédagogie. Notre job, c'est de transmettre au jeune public ces histoires pour, là encore, leur donner des outils pour comprendre le monde dans lequel ils évoluent aujourd'hui et qui est très complexe. Nicolas, je crois que vous avez expliqué très bien ce que j'ai demandé. C'est ça que nous voulons. Je peux t'embrasser? Oh, claro que sí. Et soyez les bienvenus ici, en tout cas. C'est votre maison. Merci à vous. És molt important, és vital que això no torni a passar mai més. I no volves a la terra que el maltracta. I no volves a la terra que el maltracta. Vaig trobar la vida a les platges d'Argelers, Elna Franca i Suïssa. L'altra cara de l'infern vaig trobar la vida a les platges d'Argelers, Elna Franca i Suïssa. L'altra cara de l'infern.